Bon dia. Aquest any ha estat dur per molts motius. No ha estat fàcil per ningú. Tampoc per les persones que treballeu a Càritas. Aquest any l'acció de Càritas ha rebut també l'impacte de la pandèmia i estem veient com les necessitats creixen al nostre voltant. Per això us volem traslladar avui, ara que acabem el 2021, un missatge d'agraïment. Us volem dir gràcies. Gràcies per haver estat al peu del canó en moments tan difícils. Gràcies per saber-vos adaptar a unes circumstàncies que mai haguéssim pogut imaginar. Gràcies pel vostre compromís i pel vostre servei a les persones que estan patint més a casa nostra. També us volem traslladar un missatge de reconeixement per la vostra feina. Una feina que fem entre tots, que fem en equip, però per la que calen persones com vosaltres, persones amb una especial formació i amb dedicació, en la millor dedicació dels vostres millors anys professionals. Volem reconèixer el vostre dia a dia, la vostra constància, el vostre compromís. Volem reconèixer la vostra resposta en els moments més complicats. També volem reconèixer la vostra capacitat d'adaptar-vos, de creativitat, la vostra il·lusió i la vostra capacitat d'estar al servei de la missió de Càritas. També us volem desitjar un bon Nadal i una feliç entrada d'un any 2021 en el que seguirem treballant plegats al servei de la nostra missió, acollint i acompanyant els més vulnerables i denunciant les injustícies. Perquè aquest any també hi haurà Nadal. Diferent, però hi haurà Nadal. Hi haurà Nadal i volem que sigui un bon Nadal per tothom. I per això ens volem sentir com una sola família a la mateixa barca. Hi haurà Nadal perquè ens cal una vacuna contra els nostres egoismes. Hi haurà Nadal perquè aplicarem el toc de queda a moltes coses supèrflues i ens revestirem d'humanitat. Hi haurà Nadal perquè la tendresa en aquests moments és un bé essencial. Per això, amb agraïment i reconeixement per la vostra tasca, us desitgem un bon Nadal.